com un enigma dins d'una tempesta, un soroll que brulla viu i es manifesta per totes les coses que jo no sé com explicar-me. És com un remei que arriba dins meu, com una veu. És un ritme que em fa que t'acceleres. Doncs estem sentint el tema d'en Xavi Martí, que es diu La música m'enseix les feres. Però atenció, ara ens ho explica l'altre Xavi Martí. Diguem que el 50% d'aquest blog que fa 10 anys que es dedica a promocionar, a parlar de música i sobretot a parlar de gent i de grups que estan emergint, que potser no estan a la cresta de la ola, com es sol dir en aquest cas, però que allà estan i que fan el seu sorollet i a això es dediquen des d'allà fa 10 anys i ho celebraran, ara explicarem com, en la Marina Sabater i en Xavi Martí. Tenim el Xavi a l'altre cantó del fil telefònic. Bona tarda, Xavi. Bona tarda, com esteu? Molt bé, molt contents d'aquests 10 anys dedicats a la música. Imagino que vosaltres més encara, no? Sí, a més és una feina voluntariosa que fem, o sigui, no guanyem res i ja fa 10 anys que ho fem. I com avui estàvem dient diferents entrevistes que hem fet aquesta setmana, el curiós del blog és que va néixer per culpa de Madrid. Perquè nosaltres teníem de col·laborar amb una pàgina web, que no cal dir el nom, on una mica feien tot el que era la música emergent de tota Espanya, sí. I nosaltres ens vam oferir per fer Catalunya, no? Perquè ens apassionava molt el tema. Ens van dir que no, i això va detonar que féssim el blog, no? Sí. I que anéssim això a la música en certes esferes, sí. Ja. Que raro que diguessin que no, no? Sí, i el bo és que al cap d'un temps ens van dir que sí, i vam estar uns anys col·laborant. Ja. Bueno. Fins que després ja no va funcionar. Però, sí, històries de la gent. Sí. Coses que passen. La música m'enseix les feres és un blog que va néixer per dues persones que no us dediqueu precisament a la música, sinó pel vostre amor, diguem, a la música en general, no? I ganes de donar a conèixer a la gent, els músics, els cantants, els grups. Sí, en el cas de la Maria i jo, jo treballo d'educador social en una escola d'educació especial i la meva dona treballa de directora en una escola d'adults, d'escola d'anglès, perdó, sí. I una mica ens dediquem a això, però sempre ens ha apassionat la música i mira, va sortir el coquet això d'anar fent. Sí. I jo crec que el premi una mica el que tenim és tot el que hem aconseguit, que són més de 600.000 visites, són gràcies a la constància que tenim de cada dia publicar, cada dia mirar, cada dia treure un temps d'on sigui per poder publicar i posar la cançó del dia, posar l'article que tenim aquell dia, sí. I una miqueta per fer els sortejos setmanals que fem cada setmana. A més, dono fe de tot això que està dient en Xavi, perquè, per exemple, tu i jo, quan contactem per parlar d'alguna de les entrevistes que es fan aquí en aquest programa, normalment ho fem en cap de setmana. Sí, perquè que és la resta de la setmana, com que això no és una dedicació professional, encara que ells ho fan de forma absolutament professional, no s'hi guanyen la vida amb això. Clar, entre setmana tots tenim les nostres feines i és més difícil. Com us ho compagineu, la Marina i tu, per tirar endavant aquest blog? Bàsicament el que intentem és programar molt, tenim una agenda anual i després anem allà en els moments anar programant tot el que anirà sortint en el darrer temps per bàsicament, si algun dia surt un imprevist de feina o familiar o que sigui, ho tenim programat i és molt més fàcil, no? Des del mòbil ho pots fer, però clar, és això, sobretot intentem buscar una mica algun forat que tinguem. Anava a dir, com va sorgir la idea de dir, anem a fer un blog, anem a engrescar-nos, anem a contactar amb gent, com ho feu? La gent contacta amb vosaltres aneu buscant, investigant, perquè això requereix temps i un esforç afegit, no? Imagino. La veritat és que tot va començar, això ja et dic, perquè ens van dir que no a Madrid i després vam començar a crear nosaltres. Jo me'n recordo la primera entrevista, justament vam entrevistar el Pol Cruell, que era
el baixista dels Amics de les Arts, que tenia i té un projecte personal, no? I ell va ser el primer que vam dir, mira, coneixem el Pol, va, fem l'entrevista. I aquí, a partir d'aquí, després va ser com un engranatge. No? Uns músics es van presentar als altres, amb uns vam fer amistat, amb uns altres vam conèixer aquí, ens vam coincidir aquí, vam coincidir allà. I clar, va anar tot com la màquina fluint. I amb les discogràfiques i tota la gent que es dedica a la promoció d'artistes, igual, no? Li puc passar el teu contacte amb un altre noi que també fa la mateixa feina i tal, i una mica l'engranatge d'aquests anys ens ha portat aquí. El boca a boca, no? Que això se sol dir molt. I home, després de 10 anys hi ha una solera aquí a darrere que és important i de cara als artistes doncs és una plataforma també per donar-se a conèixer, perquè encara que no sigueu representants d'aquests artistes, també sí que es promocioneu, no només al blog, sinó també contactant amb ràdios, fins i tot tenia un programa de televisió. Sí, mira, hi ha una cosa que ens fa molta il·lusió, sobretot és veure les bandes créixer. O sigui, jo me'n recordo, per exemple, Oques Grasses, que una banda ara que ho peta molt fort, doncs nosaltres vam poder anar al primer final de gira amb ells, ens van invitar i tota la història, i clar, llavors tampoc érem tan fenomen com ara, i hosti, dius, hòstia, que guai, no? Perquè aquell primer disc que jo vaig escoltar, que vaig dir, hòstia, aquests tios tenen fusta, doncs al final jo crec que tot Catalunya s'ha donat que aquesta banda té fusta, no? I així, doncs amb moltes bandes que han tingut, no? I que han pogut conèixer quan eren emergents, quan la cosa anava doncs, mica en mica, no? I això sí, a partir d'aquí doncs, hem col·laborat en diferents ràdios, vam estar a Ràdio Sant Boi uns anys fent feres musicals, ara estem a Ràdio Estafranc, fa uns quants anys que hi estem fent entrevistes, hem col·laborat amb el Batibull de Sant Vicenç dels Horts, estem a la nit estèrica portant l'anècdota i anteriorment també ho havíem fet a Ràdio Manlleu. Bueno, una mica estem oberts una mica a tot i bueno, ens anem animant uns als altres. Està molt bé. I fa 4 temporades vam començar, bueno, va haver-hi un projecte inicial abans d'aquest, que era com fer un canal dedicat a música a internet. Vam fer com una mica de càsting, no? I va sortir diversa gent de dir, doncs jo m'animo, no sé què, però clar, allò no anava rotllant, no? I després vam decidir, ostres, potser per el que no rutlla és perquè no hi ha complicitat entre l'equip. I a partir de llavors vam començar a decidir canviar-ho i vam fer Semifusa TV i vam començar a gravar-ho en un local d'un amic que té uns pocs assaigs a Sabadell, el Dani Totopà, i vam portar uns nanos que coneixíem que gravaven amb càmera i vam començar a gravar-ho tipus plató de televisió. Allò amb la pandèmia es va quedar una mica així i ells ho han deixat. Després vam dir, bueno, engresquem altres amics. I bueno, i ara estem engrescats. Jo, la Marina, després tenim el Cesc i l'Elisenda, que són 2 amics, tots molt bons amics, i després tenim el DJ Pipo, que és el primer... Sempre m'agrada recordar que va ser el primer tècnic de so de Dominguet, o sigui, estem parlant de fa anys que remena la música. Sí. I ell et fa una secció que es diu Recorda Semifusa TV, on recordem, diguéssim, tots els grups inactius que no estan ara en actiu, però que val la pena recordar la seva història. Doncs tot aquest conglomerat de coses que heu anat fent al llarg d'aquests 10 anys, i ens deixarem moltes, així que el que convido a la gent és que consulti el vostre blog si no el coneixien. Hem penjat també l'enllaç al mur del nostre programa al Facebook, el podeu consultar quan vulgueu i ja veureu que parlen de molts artistes, tots ells amb el seu estil, perquè a més no us encasilleu en promocionar un estil o altre, des de música heavy metal fins a cantautor pur i dur, no? Sí, inclús últimament un músic urbana i reggaeton també ens ha arribat i l'han promocionat, tot i que jo personalment el reggaeton no m'acaba d'agradar, però has de reconèixer que a vegades hi ha gent del territori que fa reggaeton i, bueno, dius, doncs mira, també està guai. Doncs sí, això, promocionar artistes, el que sempre ens ha agradat, doncs és això. Sí. Doncs tot això, evidentment, s'ha de celebrar i ara que fem 10 anys de la música Mensajes Esferes, doncs res, d'aquí res, tenim una festa de celebració del 10è aniversari. Explica'ns una mica què és el que teniu muntat.
Doncs mira, justament nosaltres l'aniversari l'hem fet a diversos llocs. El primer aniversari va ser a Terrassa, en una sala que ja no existeix amb aquest nom, que es deia Coma Nou. Després vam fer un segon aniversari a Sabadell, que va ser solidari amb el Banc d'Aliments. Vam fer un tercer aniversari a Sant Feliu de Llobregat, a la Sala dels Pagesos. Vam fer un quart al Tarambana de Cardedeu, i després al cinquè vam fer un acte solidari enmig del carrer, que aquí ja ens vam animar, i solidari amb la salut mental a Castellar del Vallès. I després ja van haver-hi tots els aniversaris confinats a casa que vam fer online, no? I teníem ganes d'aquest desè aniversari tornar a Terrassa, això, fruit de la col·laboració que hem anat fet amb gent, no? I una de les col·laboracions va ser la Biblioteca Central de Terrassa, que un dia ens va vindre a cercar perquè veia que nosaltres portàvem grups i ells volien començar uns aperitius musicals i si els podíem ajudar a portar gent, i els vam ajudar, no? I això ha anat creixent molt, no? I també com a fruit de col·laboració d'això, vam dir, ostres, estaria maco, ja que vam fer el primer aniversari a Terrassa, tornar al desè aniversari a Terrassa i fer-ho en una biblioteca, que no ho hem fet mai. I això serà el 10 de febrer, dissabte, a partir de les 12. Hi haurà una mica de xerrada sobre el blog, una mica curteta, no ens enrotllarem massa, on l'Elisabet de la biblioteca una mica coordinarà aquesta xerrada. Després farem el sorteig d'una panera, que això és una tradició que ja portem molts anys, que a cada festa tothom que ve té un tíquet amb un número, i sortegem una panera que dintre hi podem trobar CDs, camisetes, bosses, de tot, una mica de tot, tot relacionat amb el món de la música. Enguany, gràcies també a Discos Polo, la productiva Records, que també ens ha ajudat, i després tindrem un grup nou que ja ve d'altres grups, però és nou. Són els 3 som 3, que està format pel Jordi Santamaria a la guitarra i veu des de Sabadell, el Jordi Campillo baix i guitarra des de Caldes, i el Joan Pujol al piano i la veu des de Bigues i Riells. I una mica aquest grup així vam trobar que de diverses poblacions podia representar una mica el que és el blog, i vindran a fer una mica de concert per concloure aquest aniversari. I després a la mateixa biblioteca, del 5 al 19 de febrer, hi haurà una exposició de tot el material visual que tenim de la música Manset Les Feres, que estarà exposat en vitrines a l'entrada del hall, i allà podran veure, mira, podré adelantar alguna coseta des del dibuix original que va fer el Jordi Nieto, que és un dibuixant de Lleida, per nosaltres, però després es va convertir en logo. Després és molt curiós veure com és el dibuix inicial només en blanc i negre. En blanc i negre, sí. Això serà part de l'exposició i coses així, de tot el que hem anat recollint i hem anat fent, també ho podran veure allà. Poemes que ens han dedicat, els cartells dels aniversaris, perquè els cartells dels aniversaris sempre han volgut donar molta importància al fotògraf, i n'hi ha molts que estan dedicats fotògrafs musicals que ens han fet una foto. I hi haurà una exposició molt xula que també recomanem a la gent, perquè ja vas amb un altre ritme a veure-ho quan vulguis, i està molt bé. Doncs us recomanem. De totes maneres, ja sabeu, el proper 10 de febrer, a les 12 del migdia, a la sala d'actes de la Biblioteca Central de Terrassa, els que no sou de Terrassa, no som, perquè jo m'incloc, els que no som de Terrassa, està al Passeig de les Lletres, més adient impossible, Passeig de les Lletres número 1 de Terrassa, aquesta festa per celebrar el 10è aniversari del blog La Música amanseix les Feres. Per cert, el nom d'on va sortir? A qui se li va ocórrer dir, anem a dir-li La Música amanseix les Feres? Doncs mira, que és curiós que nosaltres toquem la gralla, jo i la Marina, i assagem molt a casa, perquè tenim sort de tindre a casa i els veïns una mica lluny, i teníem un animalet pobret al nostre costat que es va morir, el Dharma, i sempre que tocàvem es quedava com relaxat aquí al terra, escoltant-se i tal. I vam dir, ostres, això que diuen en castellà, La Música amansa les Feres, no sé si es diu en català. I després vam anar a cercar el Màrius Serra, que ell ho sap, ja ho sap tot, i vam dir, escolta, Màrius, això de La Música amansa les Feres en català és correcte, ho dic perquè volem crear un blog
i només faltaria equivocar-te amb el nom. I va dir, sí, la música de Mancer l'Esfera és correcta. I dic, però si ho diu el Màrius, cap endavant. Doncs ja està, tu, ja sabeu. Podreu gaudir d'aquesta festa que comptarà amb, com has explicat fa un moment, doncs amb xerrada sobre els 10 anys del blog, dirigida per la bibliotecària Elisabet Torrell, diem el cognom també perquè la gent la conegui, el Xavi i la Marina, evidentment, el 50% del 50 i 50% del blog, i a més hi haurà aquest sorteig d'aquesta panera, que és com es fa a les obres de teatre de tota la vida, que regala un pernil. Doncs no, ells regalaran una panera, evidentment no amb pernils, xoriços i coses aquestes, no. No, una panera musical. Musical, que estem parlant de música i volem seguir parlant de música. Doncs, Xavi, primer, gràcies per recordar-nos que feu aquests 10 anys i donar-nos l'oportunitat de poder parlar amb vosaltres, perquè sempre parlem via xat. Sí. Però i també està bé, de tant en tant parlar en persona. De tant en tant parlar en persona també està molt bé, i evidentment una de les coses que ens fa molta il·lusió és també poder parlar amb els grups que vosaltres també promocioneu i que enriqueixen, evidentment, també el nostre programa d'un bon assortiment de qualitat musical. Avui teníem previst, per una qüestió de darrera hora, teníem previst una entrevista aquesta tarda, que no direm d'aquí, però sí que diem que la setmana que ve recuperarem aquesta entrevista, que no hem pogut fer avui, però que la farem la setmana que ve. Després, ja fora d'antena, et passo dies i hores i la concretem. Doncs, primer de tot, per molts anys, i que doncs no us oblideu cada vegada que tingueu un acte així i que vulgueu promocionar aquest bloc musical, que és indispensable, ja que, bueno, en fi, per treure una mica doncs, el greix que ens deixa la música mainstream que hi ha avui en dia a les emissores de ràdio, doncs no està gens malament recordar que hi ha grups emergents, molta gent que ha començat així, com els grups que vosaltres presenteu al blog i que després han convertit en autèntics fores de sèrie. Parlaves abans d'Ocas Grasses o del propi Pol Cruells, que el Pol Cruells ha estat en aquest estudi ja un parell o tres de vegades presentant el seu treball en solitari, no parlant del grup amb el que toca el baix, que tots coneixem i que ja ho has comentat també abans, els Amics de les Arts. Deixem acabar amb una anècdota molt curiosa. Vinga. Que la cançó que heu ficat de la música Mancer l'Esfera... Sí, que es diu Xavi Martí com tu. És el Xavi Martí, que es diu com jo, sí. Ens vam conèixer a través de les xarxes. Sí. I va ser molt bo, perquè es diu Xavi Martí, i jo em dic Xavi Martí, jo soc cantautor i jo porto un blog, no? Sí. És una mica això. I a més va molar molt perquè el Xavi, en el 5è aniversari que vam fer aquí a Castellà, ja penseu que ell viu a Suec, a València, em va dir, ostres, em molaria molt pujar a tocar. I dic, home, res, tu em pedeix. Sí. I es va agafar el nave, va pujar, va dormir a casa nostra i va actuar a l'aniversari. Ens va fer molta il·lusió que un valencià vingués a tocar el nostre blog, no? I el Xavi, a partir d'això, hem tingut una amistat molt bona i li va vindre molt de gust fer una cançó de la música Mancer l'Esferes. I li vam dir, ostres, si la fas serà la bandera del 10è aniversari, i aquí ho està, perquè també en el vídeo cooperatiu que fem amb tota la gent que participa, seguidors del blog i tal, també sonarà com a banda sonora, i una mica ens interessa també que la ràdio soni, perquè ens ha dedicat una cançó i això a vegades és molt important. I és tot un privilegi. Tant. Doncs avui l'hem sentit, l'hem sentit al principi perquè ha servit d'introducció per l'entrevista, però ara quan acabem de parlar tu i jo la posem sencera, o sigui que la gent la podrà sentir de pe a pa, només faltaria. Xavi, molt bé, moltes gràcies. Gràcies a tu, moltes gràcies, felicitats per tu i per la Marina, i molta força per seguir amb aquest treball fantàstic que feu. Molt bé, gràcies, molt bé. Una abraçada ben forta. Gràcies, Xavi. Igualment, adéu. Doncs nosaltres fem això que acabem de dir-li al Xavi. Posem el tema en qüestió. Xavi Martí, que no és el Xavi Martí amb el que hem parlat, sinó un cantautor que està al cas i ha fet una cançó dedicada a aquest blog que fa 10 anys que funciona i que nosaltres hem recomanat i recomanarem des del Persianes de Ràdio Gavà. Xavi Martí, la música amanseix les feres. És com un enigma fins d'una tempesta, un soroll que brolla viu i es manifesta per totes les coses que jo
No sé cómo explicarme. És com un remei que arriba dins meu, com una veu. És un ritme que em fa que t'acceleres i també que t'alliberes. És la música la que avanceix les feres, i esborra les fronteres. Intervals d'ajuda que no t'esperes, quan la música amanseix les feres, quan la música avanceix les feres, avanceix totes les feres. I hi ha una connexió especial que està buscant-me. Sembla ser que no és casual i està parlant-me. El temps i l'espai s'esvaeixen per viure una escena. No hi ha cap dubte que és per a mi, sona per mi. És un ritme que fa que t'acceleres i també que t'alliberes. És la música la que avanceix les feres, i esborra les fronteres. Intervals d'ajuda que no t'esperes, quan la música avanceix les feres, quan la música avanceix les feres. La fera que tu portes, la fera que jo porte, intervals d'ajuda que no t'esperes, quan la música avanceix les feres. I on està la música que t'avanceix quan veus la fera que hi ha amb tu mateix? Tu marques el ritme, jo marque el ritme que fa que t'acceleres, quan la música avanceix les feres. És un ritme que fa que t'acceleres, és la música la que avanceix les feres. És la música la que avanceix les feres.